A continuació, a les golfes... Que és de verdad? I tant. No me digas, sí? Sí, és un tio guapíssimo. I tiene una polla que no veas. Hi ha una cançó que vaig fer que està dedicada a la Nina d'Ivori, que és aquesta relíquia que tenim aquí a Tarragona, la Nina que es va trobar a la tomba de la nena romana, i vaig decidir agafar aquest nom artístic. Força infinita, que enmumeix el pit, la calma de tot l'oceà, a fuar. Què és el més fort que heu fet per amor? Ho esbrinem avui a la taula golfa. El més fort que has fet per amor. Per amor. Hòstia, ara m'has matat, sí. Hòstia, més fort. No sé. Hòstia, per amor. Bona pregunta. Per amor. Taula golfa, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Molt bona nit, benvinguts i benvingudes una setmana més a Les Golfes, el programa més gamberros, bujarrat i reverent de les nits de Ràdio Ciutat de Tarragona, on encarem ja la recta final de temporada, i aprofito per agrair a tota aquella gent que ens seguiu, que sobretot feu like, comentaris i compartiu els continguts a xarxes socials. Aquest feedback per nosaltres és molt, molt important, perquè així sabem que esteu presents i també és una manera de reconèixer l'esforç que hi ha darrere del programa. Avui muntem una taula golfa on ens visita, d'una banda, ja feia temps que estava convidada i jo tenia moltes ganes perquè la conec des de fa molts anys, i doncs aquesta setmana que estava de promoció per ràdios i teles ha pogut fer-nos un hueco, la cantant tarragonina, compositora, pianista Anna d'Ivori. Molt bones, benvinguda. Hola. Com estàs? Bé, mira, doncs teníem encantada. Teníem ganes que vinguessis, eh? Home, jo també, encantada sempre. Però no pares, perquè ara estàs a Barcelona, em sembla? Visc a Barcelona, aquest meset estic aquí, vaig presentar fa res el nou disc, llavors he aprofitat, no?, per fer una mica de... De tour. De promoció, mai tant. Molt bé, i a la mateixa costat de la taula ens acompanya la Lara Bustillo. Molt bones. Hola, bones. I cap a l'altre cantó de la taula, que ara ja feia un temps que no venien, les iaies golfes, la Virgínia i la Lourdes. Molt bones, com esteu? Bé, molt bé. Teníem ganes també de que vinguéssiu ja, vosaltres també? Sí, i tant, trobàvem a faltar. Sí? I tant, que sí. Heu estat fent moltes golfades o què? Algunes. Molt bé. Per cert, abans de continuar, recordeu, ho vam dir ja en els passats programes, que tenim una cita el proper 15 de juny al matí, de 10 a 11 estarem presents dintre la programació del Pride de Tarragona amb una taula molt especial, una taula golfa edició Pride. De fet, serà l'última de la temporada, per tant, teniu una oportunitat de vindre a la plaça Corsini a veure com gravem el programa, que s'emetrà la setmana següent. Dit això, Anna, tu que ets d'aparència així molt angelical, amb les notes del piano, tan melòdiques i tot, de l'1 al 10, quant de golfa ets? Jo res, jo allò virginal a tope quasi. Sí? Qual és potser la major golfada que has fet? Gambarrada. Però a veure, o sigui, defineix-me golfada. Gambarrada? Gambarrada, però a veure, gambarrada de quines... T'has sigut molt trasto? Una mica, no us ho negaré. Que passa que és això, que quan canto tothom em diu: ai, aquesta nena, que maca, que veu tan dolça, i després penso: ai, mareta. Bueno, no sé, és que gambarrades... No sé. Quines heu fet valtros? Nosaltres anem a tocar timbres. Ui! Sí, és que clar, jo penso això, no? Que hem de picar el timbre, no? Però clar, a veure... Timbre, i després continuar parlant com aquell que no vol la cosa, i, ah, doncs no... Que no ho ha sigut, doncs no ho sé, uns nanos que passaven per aquí. Però això de petites o ara? No, ara. Ui! Ara! Jo no ho he fet, això, ella sí que ho he fet. Ja has vist que golfes que són, te superaran. Sí. Fem un salt a la teva infància, recorda'ns una mica, si ja de petita allò de la música ja ho tenies per la mà, per part d'algú de la família, o com va anar sorgint? Anirem veient fotos teves de petita. No, la veritat és que no, la veritat és que, bueno, els meus pares em van apuntar a música. Ara estava pensant... Hosti, tu! Vale. Mira, que butxeta vermella. De petita sí que era una gamberra de mucho cuidado, això sí. Mira, els meus pares em van apuntar... I mira, ja feia cara. Era una teatrera de mucho cuidado. Aquí sí que tens cara de gamberrota. Que bonica. De bona peça. No parava. Ostres, això és l'edat més dramàtica ja. Sí, l'adolescència. Que bonica. Aquella edat que ningú... Ja tocaves des de ben joveneta instruments, eh? Sí. Vaig començar amb el piano, els meus pares em van apuntar, malgrat ells no fossin músics. El meu pare sí que tenia molta inquietud sempre pel piano i per tot, i mira, m'hi van espitjar i vaig seguir. Sí, molt bé, molt bé. Allà et veiem amb una guitarra, però, eh? Sí, perquè quan vaig ser adolescent és allò que era molt allò, tas tabletes, no? Era molt colinquiet. Ma mare em deia això de... Fas moltes coses i no acabes res, no?
Que per cert, Ivori no és el teu cognom, expliquem-ho això per qui no ho sàpigui, és cognom artístic. Sí, és una mica alter ego, no? És d'Ivori, és un honor, no? O sigui, és un homenatge a la Nina d'Ivori, que és aquesta relíquia que tenim aquí a Tarragona, la Nina que es va trobar a la tomba de la nena romana. I això, doncs mira, doncs, vaig decidir, hi ha una cançó que vaig fer que està dedicada a la Nina d'Ivori, i vaig decidir agafar aquest nom artístic per, mira, fer una mica de pedagogia pels pobles i arreu, per allà on vagi. De fet, has fet algun videoclip també aquí a Tarragona, no? Alguna coseta... Ah, sí, vaig fer un videoclip dels primers discs. El primer disc de tot està gravat aquí a Tarragona. Ara fa poquet també vaig fer un que era un croma d'aquí, però la veritat és que amb el tema vídeos no he indagat tant. Sí que he enredat molta gent d'aquí de Tarragona, això sí, per participar-hi, a tota la que he pogut. Ah, doncs però... quan necessitis algú m'ho dius a mi. Home, ara ja veig que ara estic fent videoclips. Sí, ara l'Adrià s'ha vingut de fet, a dalt. Aquesta, sí, setmana, no? Aquesta setmana fèiem el videoclip, no?, dels hits musicals paròdics que fem amb els polítics. Ah, sí, vale, sí, ja ho he vist. I hem fet el del Jordi Cendra, que no sé si podem veure un tastet, i si no, doncs el podem recuperar a la web amb el tema dels coloms. Oi, sí. Ostres, xec, no fotem, que em caguen des del cel. No. Què farem amb els coloms? És fatal. És un problema que no podem aguantar. I odio quan estic passejant per la Rambla i els coloms m'estan mirant. Que m'acosto un que gran, voletegen i ens molesten, són un fàstic, això és una aberració. Doncs si el voleu recuperar sencer, ja sabeu que el trobareu a www.rctgena.cat/lesgolfes i també a YouTube. Anna, fes-nos un repàs de la teva trajectòria. Ets molt jove, quina edat tens? Home, ja no tant, eh? Ja no tant. Home, sí. Home. Ja ara... Segur que ets la més jove de la taula. Un. No ho sembla. Encara et no. Home, no, la gent em diu, ets molt jove, dic, no, ja no tant, la meva esquena no diu el mateix. Parla'ns una mica dels teus inicis, dels discs anteriors i amb què estàs actualment. Doncs mira, jo és això que dèiem, que començo ben joveneta, després a l'adolescència em començo a interessar per la música per cobla, les sardanes, això la gent a vegades no s'ho pensa perquè potser em coneix més per la veu. L'Associació Sardanista, no?, de Tarragona. Sí, i jo començo en l'àmbit musical en la composició de sardanes, també després en la composició de musicals, m'agraden molt les bandes sonores, i llavors començo el meu trajecte, no?, com a cantautora amb un primer disc, Rere els vidres, que es publica el 2017, seguit després de Les de paper el 2021, i ara doncs amb aquest d'Eclipsi. És el que dic, jo ara em dedico únicament a la música, no sempre ha estat així, és contínuament una guerra, anar picant pedra. Recentment doncs vaig acabar el màster de bandes sonores, de composició, i ara, mira, doncs intentant buscar nous projectes sempre que puc, però de moment, bueno, presentant nou disc. Que és el que tenim aquí, Eclipsi, no? Que això és una mica ja estrany de veure, no? Avui en dia. Sí. Vaig sentir que s'estan tornant a posar de moda, eh? I els casets, i dic, ostres, mira... Bueno, les coses sempre tornen, no? La sonoritat és bona, dels CDs és molt bona. Falta trobar reproductors, no? Cada vegada menys gent en té, però bueno. Molt bé. Parla'ns una mica d'aquest CD. Sempre se diu que el món de la música és molt complicat, que s'ha de picar molta pedra. Quin balanç faries tu a partir de la teva experiència? Com t'ha anat? Duríssim. Sí, jo no us diré ara, no, això no hi ha per tant. No, és molt complicat. Sobretot des d'ara que fa un anyet que soc autònoma, és, vamos, o sigui, no ho recomanaria a ningú, la veritat. Però bueno, és bonic, no? Al final és tot una mena de lluites entre donar i rebre. El que passa que en aquest món normalment dones més que no pas que reps, sobretot des d'això, des que tot és streaming, músiques per plataformes, això ens recompensa molt poc als artistes. Llavors ens queda la música en directe. Per això sempre dic, aneu a veure concerts, pagueu unes entrades, perquè si no els músics no tenim de què viure, no? Més enllà que d'encàrrecs o coses que puguem anar trobant. Abans feia referència a un disc anterior amb la Nina d'Ivori, aquesta referència tan local de Tarragona i també en el teu cognom. Estic veient aquí un dels temes, l'Avi Virgili, això també és una estàtua de Tarragona de la Rambla.
Hosti, molt bé, eh? Ets observador, sí, sí, sí. Jo tinc com a premissa, ja és gairebé una tradició, de, que a cada dia... Oh, ja fas bé de ficar el toc tarragoní, no?, a totes sempre, les coses. Sempre, sí. Molt. És, bueno, és això, perquè més ara no hi soc i de tant en tant penso... Quan lloras, sí? Eh? Quan lloras, Tarragona? Quan... Sí, home. Què és el primer que fas quan vens a Tarragona? El que no pot faltar abans de marxar? Home, anar a tocar ferro, no? És el que tothom esperava, no? Sí. Tothom esperava que digués això, no? Sí. No, a veure, no és que no és el que puguis faltar, però jo sí que aquest tomet, no?, per la Rambla, ostres, o anar a prendre alguna cosa a la plaça de la Font, ah, sí, estar pel barri, home, oi tant, això ho enyoro molt. Llavors, clar, perquè no em diguin, no, tu ja no ets tarragonina, perquè a vegades pateixo de dir, ostres, a veure si com es diu això, em desterraran, no?, per no venir tan sovint. Doncs a cada disc vaig posant una cançoneta dedicada a alguna coseta de Tarragona. El primer any era... El primer disc era Nina d'Ivori, el segon va ser la plaça dels Sedassos, i aquí, doncs, en aquest, l'avi Virgil. Molt bé. L'Eclipsia, què fa referència al nom del disc? Doncs mira, aquest és un disc que a mi m'agrada explicar que és un viatge emocional. És, aquí és essència Nina d'Ivori 100%, perquè al final he acceptat una mica la meva tendència, que és aquesta, la d'indagar en la música de musicals, les bandes sonores. Té una orquestra, llavors és com tot un viatge musical que pretén amagar, o bueno, més que amagar, pretén contenir missatges de gestió emocional molt, que per mi han estat molt importants. Llavors, Eclipsi és una mica en relació a aquest viatge que proposo, no? És una metàfora perquè hi ha molts elements de la natura al llarg del disc. Llavors, al final, l'Eclipsi no deixa de ser... No deixa de ser un cos, no? L'ombra d'un cos que tapa un altre, però això és passatger, no? Llavors, aquest disc també viatja molt entre la llum i l'ombra, en un sentit metafòric de gestió emocional, llavors ve a ser aquesta metàfora d'una emoció potser tapa una altra, però al final se'n va i tot és així a la vida. M'he donat compte que quan ha arribat la convidada, a les iaies golfes la coneixien i s'han entusiasmades, quan l'heu vist. Sí, bueno. És que canta molt bé. Cantes com els àngels. Bueno, escolta, moltes gràcies. Una veu molt maca, sí. Jo he al·lucinat, t'he de dir, he al·lucinat. No, jo quan has dit Nina d'Ivori, de seguida, bueno, sí, t'he reconegut, primer perquè t'he escoltat alguna frase, i després que amb aquest senyor que tinc de la Riera, aquest home sí que és un fanàtic teu, però un fanàtic, eh? Pues no sé, ara m'encanta qui deu ser. Bueno, no sé, igual no el coneixes, però ell et segueix, és que al senyor li agrada molt. Bueno, digue-li que gràcies, dona-li sí records. Sí, no, ja li diré, ja la setmana que ve. Quin nom li posaríeu vosaltres? Si traguéssiu un disc vostre, us heu plantejat fer un disc de les Iaies Golfes? Ostres, us imagineu? Però de cançó no, d'una altra cosa potser sí, però cantar, jo canto com una almeja. Sí. Sí, jo no, cantar no. Això que vaig estudiar piano 2 anys, però a mi no m'agradava la música. I si haguéssiu de treure un llibre o un disc, quin nom li posaríeu? A veure... Pues que els àngels canten. Ostres. Perquè és que canta com un àngel, sí. Cantes molt bé. Però si fos el teu disco... Ah, el meu! No, el meu no. Com una almeja. Jo no, com una almeja. És que jo no canto bé. La meva almeja. No, a veure, que casa meva tenia voluntat que fes quan era petita, però és que jo no tinc... I tu, Lourdes? Jo, Lourdes, i la mare que em va parir. Ah, molt bé! Escolteu, ara us vull posar un vídeo que he vist recentment, que s'ha fet viral, mireu. Alquilé un bebé con vista al mar. Un apartament amb vistes al mar. Me siento estafada, chicos. I ojo, no! És un decorat. Davant del balcó. Què us sembla, això? A vegades hi ha unes estafes por ahí. Us ha passat alguna estafa així, alguna cosa? Bueno, nosaltres vam anar a París, ara no fa gaire, i la meva filla i jo hi vam llogar un apartament d'aquests, no són de l'Airbnb, d'una altra empresa. I clar, les fotos eren espectaculars. Però allò era un cop de puny, una escala que semblava que anés com de bomber, saps? Per anar a dormir, jo hi vaig dir, bueno, sí, sí, no, enredos n'hi ha, la veritat que sí. T'ho pinten molt bé, però clar, com que no ho pots veure... Doncs... Clar, t'ho trobes in situ després. Exacte. Jo no, jo he tingut sort que de moment no m'han timat, però bueno, no... Els cruceros eren el que venien? Sí, no he anat mai de creuer, fixa't. Ah, no? No, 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 de creuer no. I aquella... En farem un. L'altra vegada que ens vas explicar que havíeu pujat... No era un creuer? No, vam pujar a l'avió. Ah, l'avió. Sí, sí, sí. El de la pixada era un avió.
I vosaltres, alguna estafa, alguna cosa així que us heu trobat? Home, els Airbnb a vegades sí. Les fotos són molt boniques, però després semblen un tremendo zulo, la veritat. Mira, a mi me n'ha passat una fa poc, i a més allò ho vull fer públic perquè vam anar en grup a Brasil i també és com alerta, no era Airbnb, era Booking, és que més ho diré, és que era Booking, que eren unes fotos xulíssimes i era, ja us dic, a Brasil, que tampoc no parlàvem ni brasileny ni res. I arribem i bueno, hi havia un tio allò, un drogat d'aquests, amb un gos, tot el pis brut, no van canviar els llençols, tot ple de pèls, els interruptors trencats, enganxats, tapats amb un paper... Bueno, una cosa, una esgarrifança tot brutíssima. Clar, és que vas amb un món desconegut, pagues i no saps el que et trobaràs. I el bo és que, clar, vam reclamar. I no van fer res, ens van dir no, això ho declarim al propietari. I dic, home, però com si el propietari és un senyor que aquí que estava aquí mig drogat, que s'ha marxat amb el gos, ens ha dit, bueno, que us vagi bé, i no ens contestava i no ens han tornat mai els diners i ens vam haver d'espavilar, i a més era cap d'any. Troba tu un allotjament per... Bueno, ho vam patir molt. Pues nosaltres, a mi no m'han timat, però nosaltres sí que hem timat els altres. Sí, sí, però com aquell que diu sense voler, eh? Sí, sí, ens en vam anar a Madrid i la... Ai, sí! Ai, sí! Ens en vam anar a Madrid i diu la Virgínia, diu, on ens quedem a dinar? Jo no sé, aquí que hi ha molta gent. I vam pujar i eren dues plantes i el cambrer es va donar compte que érem catalanes i ens va parlar en català i, bueno, en total que... I va dir, escolta, diu, saps què? Diu, vaig al vàter, diu, vaig i pago. I dic, ah, diu, doncs, bueno, paga. No. Paga, dic, i després te faré un bízum. Total, que anem... No vaig anar al lavabo. Ens vam aixecar i vam marxar. No, que tu em vas dir que anaves a pagar. No. Com que no? No, ens vam aixecar, vam marxar, i quan vam sortir va ser quan me'n vaig adonar que no havia pagat. Anava enxerrant. I allò que dius, ostres... Són tremendes. Quan vam arribar a l'hotel, a la nit em diu, ostres, dic, què passa? Diu, que no he pagat. Dic, és igual, dic, això és un regal del cel. O sigui, realment va ser olvido. Però perdona, vam estar a la porta del restaurant. Estona, dient, on anem? Dreta, esquerra, cap on anem? I allà ningú va venir a picar-nos a l'esquena. A vegades demanes la compta i tarden un munt de... Sí. Que tindria que estar estipulat, que si tarden... Bueno, mira, com que va ser un regal. Escolta, marxo. Mira, dic, és un regal del cel i dic, saps què? Demà ens anem a dinar al Lucio. I què, havíeu consumit molt o què? No. Home, un menú. Una mariscada. Un menú. No, però devien pensar que aquestes catalanes tenien... Ara, si us estan veient, us reclamaran. Sí. Per cert, l'última vegada que vau vindre, vau fer una broma telefònica que va quedar malament perquè no us van agafar el telèfon. Sí. I us van posar com a repte la pròxima vegada que portéssiu algú ben pensat. Sí. A veure, què heu pensat? Bueno, ell en té un, si falla, doncs ja... Opció B. Va, pues, Lourdes, què has pensat? Jo he pensat, doncs no sé. Pues, dir-li a una jefa meva, bueno, perdona, una que porta el casal, de Roda, li he dit que m'hi he enamorat i que tinc parella. I sí, i li diré que vull fer una festa amb bois i tal, i que si em cedeix el casal, perquè m'agradaria fer-ho. Però després li diré, mira, saps què? Bueno, no desvetllis, perquè així ens sorprendrem més. Ves a trucar, fica't mans lliures i ja vas improvisant. No em sé posar això, jo, que tonta, no? Escolta una cosa, però després... Després li direm que és una broma, clar. Sí, vale. Òbviament. No li agafi un patatús o vagi contractant ja, no? Els bois. I si no, te l'agafa. Li has de dir que vols un boi amb una bona tranca, no? A veure, així, no? Sí. El mòbil. Estan mans lliures? Quins nervis. Hola. Hola, guapísima. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Hola, Lourdes. ¿Qué? Muy bien. ¿Te ha contado algo la Jeru? No. ¿Por qué? No, porque lo que te he dicho esta mañana que... ¿Pero es verdad o es mentira? Y tanto, que es verdad. Sí, ¿que es de verdad? Y tanto. No me digas, ¿sí? Sí, es un tío guapísimo. Pero ¿sabes qué pasa? Que tiene un problema. Tiene un problema que... Tiene mucho dinero, ¿eh? Y yo, pues mira, me he encaprichado porque pensaba, mira, si me quedo viuda, digo, pues resulta que me quedará la paga, ¿no? Y... Claro, hombre, por supuesto, claro que sí. ¿Verdad? Pero mira, y tanto que es sí. Lo único que tengo es que tiene un problema. ¿Qué problema tiene? Pues mira, que la han operado de un ojo y le han puesto una lentilla azul.
Y resulta que no, casi no ve. Y cuando va al lavabo tengo que ayudarle cada vez y me da mucho asco y lo tengo que coger con una servilleta para que haga pipí. O sea que la han operado de lentillas. No. La han operado de cataratas. De cataratas, pero le han puesto una lentilla azul, que se han equivocado. ¿Pero cómo le van a poner una lentilla azul? Pues sí, un griego. Es imposible. Que no, hombre, que no. Te lo prometo. No puede ser. Y ahora no ve. Hombre. Y cuando va al lavabo, pues se la tengo que aguantar. No me lo creo. ¿Cómo que no? No me lo creo, Lourdes. ¿Qué? Lourdes, griego. Que no. Que eso es imposible. ¿Y tiene una polla que no veas, griego. Sí, pero a ver, ¿no será que lo hace a propósito? Que no, hombre, que no. ¿Pero que tú qué crees, que la polla se la empalma? Que eso yo te digo a ti que eso es mentira. ¿Cómo le van a poner una lentilla? Griego, que estamos en la tele. La radio. La radio. La radio. No me digas, no. Mira, no me lo digas. Es una broma. Es una broma, griego. Es una broma, hombre. Es que tiene que ser una broma. Es que si hablas a más. No me puedo creer. Molt bé, un aplaudiment. Estamos en las golfas. Gràcies, griego, gràcies. Gràcies. Un beso. Però jo pensava que li anaves a dir que volies contractar amb boi. Ai, si t'han recordat. Per això li dius, la tengo que aguantar i després... En fi, de bromes en sabeu perquè també heu fet bromes de carrer. Anem a veure una de les últimes que vau fer. Ajudar a enviar un mensaje de voz, que no sé. ¿Sí? Claro. A ver, espera. Sé que es por aquí, pero ¿qué tengo que hacer? Tiene que mantener este botón. ¿Este? Sí. Y cuando lo suelte ya se envía. Espérate un momento, que es que no lo sé. Escolta, Jero, resulta que tinc que explicar-te una cosa. Que és que al cap d'any me'n vaig anar a porar i vaig lligar amb un tio. Amb un tio, però amb un tio jove, eh? Guapíssim. Tenia un pollón que no veas. No veas lo que ve que m'ho vaig passar. Però t'ho tinc d'explicar millor en persona. Què et sembla? Ens veiem? Vale, pues et truco i ens veiem. Lo he hecho bien. Les cares, Juan, les cares. És una broma. Llàstima la Farola. Sí. Has dit que persona, no? Què? Com van reaccionar? Van quedar parats, Lourdes? Van quedar parats i jo no sabia, ja em volia fondre jo ja. Perquè vaig pensar que, anda, que si meu el meu fill, però pensar la meva mare està com una cabra. Bueno, anem amb la pregunta de la nit, anem a ser menys picants, més romàntics. Què és el major que heu fet, la cosa més grossa que heu fet per amor? Virgínia. Pues, a veure, una cosa més... Pues, no sé, ara en aquest moment tinc el cap a la ment en blanc, això, aquestes coses. Pues, que he fet moltes coses, però és que en concret, amb una persona? O... Sí. Sí? Vale. Bueno, doncs vaig pensant. Vinga, Lourdes, tu què és el que més has fet? Pues jo me'n vaig anar a València, perquè em vaig enamorar, però no enamorar-me, eh? I resulta que la meva mare, quan se'm va donar compte, li vaig dir que estava a València. I vas dir a posteriori, eh? I em volia matar, perquè jo tenia 16 anys. I sí, me'n vaig anar a casa, tinc una cosina a València, i com que m'agradava tant aquell noi, doncs me'n vaig anar, i després resulta que quan ja no el vaig trobar, dic, pues ala, és igual, però quan ets jove, fill, fas tantes tonteries. I per aquí, Anna? Jo diria que el més fort, sí, jo crec que és el més fort, va ser creuar-me Berlín corrents. Sí, a més anava amb un amic i per una trobada desastrosa que va durar 5 minuts, però jo crec que sí. O sigui, fer un sprint rapidíssim cap a l'estació. I després no va valdre la pena. No, per res. Per res. Bueno, això sol passar. Lara. Uf, jo no sé... Encara ets jove. Sí, a part d'això. I no, potser serien les 5 hores de tren que em feia per veure la meva exparella. Pues tenim respostes recollides per la nostra rèplica de Ricard Checa entre els amics i els clients del Gordo d'Or Restaurant, que ja sabeu que és el nostre patrocinador, a la catedral dels esmorzars, que trobareu al polígon a Riu Clar, al carrer Sofre número 3. Anem a escoltar-les. Més fort que has fet per amor? Rebaixar-me fins baix de tot. Això ho he fet per amor, sí. Fer un viatge molt llarg. Jo crec que tot el que es pugui fer per amor, sempre. Per amor s'ha de fer tot el que es pugui. Deixar de veure-la.
i això res més. Agafar el cotxe i anar-me a anar a un lloc a molts quilòmetres de distància. No sé, jo crec que vull dir estimar la meva parella, no ho sé. Lo mejor, anar a Polònia. Per conèixer algú? Bueno, per veure una dona. Pues no dormir gaire. Bogeries per amor. Moltes coses. 900 quilòmetres. Amb moto i tot, eh? Sí. Molt bé. Sí. Per amor, moltes coses. El que passa que dir res és molt difícil. Fer 1.000 quilòmetres en un dia. Sí? I va valdre la pena o no? Sí, home, al final me van enganxar, claro, claro. Al final ja em porto 45 anys enganxat així d'aquesta manera. Però 1.000, 1.100 quilòmetres en un dia, Déu-n'hi-do, eh? Què vol dir que et van enganxar? Home, que em van enganxar, al final va vindre la sogra i va dir jo, mare, no pot fer això. No m'entens? Jo estava aquí, la meva parenta 500 quilòmetres, cada 15 dies puja i baixa tu mateix. Fins que al final va dir, bueno, s'ha acabat. O fem o no fem. Com entens el que et vull dir? Què us ha semblat aquest senyor? Molt bé. Molt maco. Sí? Us el podríem presentar un dia? Home, però vols... No? Però deu estar casat. Fem una cita allà al Gordo. No, està casat encara. Ah, no sé si està... Bueno, sí, quasi sí, porta 45 anys. Clar, si es, bueno. Si es porta bé amb la seva dona... No... Gairebé totes les respostes temes de distàncies i desplaçaments, no? Sí, sí. Sí, sí, ara m'ha vingut a la memòria. Sí, també era de desplaçament? No, o... del que m'has dit abans, que m'has preguntat, que m'he quedat en blanc. A veure. Doncs pues per amor, vaig deixar, o sigui, vaig marxar de casa meva i me'n vaig anar a viure una temporada amb el meu marit, que era el meu nòvio, en aquella època. I vaig estar-hi, bueno, 4 dies van ser, eh? I, però, clar, t'has de posar a la meva època. Jo en tinc 76, i això tenia 18 anyets. I llavors ho fas les coses, però... per amor, perquè això en aquella època era impensable. Mm. Tinc aquí una llista de coses, a veure quines coses sí que seríeu capaces de fer per amor i quines no, vale? Per exemple, superar un pànic, tipus pànic a pujar a l'avió, pujaríeu a l'avió si us tingués sí, pànic? Sí, per... sí. Sí? Sí. Vale. Canviar de ciutat o país? No, això no. Jo sí. Jo no. Sí, jo sí. També. Sí? Un tatuatge amb el seu nom? No. Ni de conya. No. No, sigui que després, no? Després, de repente, esas parejas... Vale. Perdonar una infidelitat. Bueno. Sí, jo n'he perdonat, jo l'he perdonat. Sí? Jo no l'he perdonat, però... Jo sí que la vaig perdonar. No em va servir de massa, però la vaig perdonar. Jo no l'he perdonat. Per què, no? Jo crec que és que m'hauria de trobar, no? Perquè són situacions... Ara, hores d'ara, no ho faria, eh? No. No? No. Tinc 76 anys i això em va passar que tenia 30 i alguna cosa, la teva edat. Llavors, aquella edat... Clar, sembla que quan estàs enamorat t'innubules, no? Sí, sí. Justifiques tot, no? Jo estava, la veritat, que quan està enamorat... T'innubules. Jo he estat molt enamorada, molt, però molt. I clar, això, quan passa una cosa d'aquestes, et sents com que et foten una hòstia, que et deixen... És una humillació molt gran que li fan a una dona. Per una persona és una humillació molt gran. Bueno, és una traïció, no? Perquè si el pacta i es trenca, doncs... Hem vist la humillació que m'han fet més gran en la meva vida, o sigui, una infidelitat que tothom ho sabia, tot el... Menys tu. Sí. Us ho prometo, jo anava tan xula. Va, menjar un plat que detestem. Allò que et diuen, prova o... Sí, això sí. Deixar de banda els amics. No. Bueno, no, quan... però a vegades passa, eh? Vegades. Sí, no, era sí. El que anava a dir. Sentes en la parella, no? I després... Passa i... Però no ho feu mai. Però no, no ho feu mai, perquè a la llarga et trobes sola. Exacte. Però les parelles se'n van. Exacte. Quan ets jove sí que... Les amistats queden. Possiblement ho haguessis fet, o jo ho hagués fet. Però ara, avui en dia, no. Per això us aconsello que no ho feu mai, deixar les amistats. Esborrar xarxes socials. No. Sí. Allò, una parella tòxica, borra't a l'Instagram. Sí, sí, jo sí ho he borrat tot. Però perquè tu has volgut o perquè t'ho han demanat? No, perquè em va ser infidel i vaig borrar tot. I vaig trencar fotos i tot. Les fotos de la meva boda les vaig trencar totes. Però no perquè algú t'obligués a dir... No, perquè no volies veure res. No volia veure res, no vull saber res. Molt bé. Vinga, anem amb el joc del convidat. Ui, ara te toca a tu, a veure què et tocarà. Ai, ja. Tres colors, vermell, verd o blau, ja sabeu que pot tocar cartes golfes, broma telefònica o saber o no saber. Un color. L'he de dir jo? Tu. Un color. Va, el vermell aquest. El vermell. Va. Ai, Déu meu. Que ben estutxat que va això. Sí. Quina por. Cartes golfes. Mira, ara feia temps que no en sortien. Les cartes golfes. Doncs tu mateixa has d'agafar dues cartes. Una l'hauràs de contestar tu i l'altra la podràs descartar, però hauràs de trucar algú perquè la contesti en lloc teu. Vale. Vinga, tu mateixa. Ostres, mira, aquí hi ha allò, els pimientos i tot, eh? Picantón, picantón, picantón.
Vale, doncs jo què sé. Pues venga. Venga, ya, sex questions, veuràs. Pues aquesta és una. Vale. I aquesta què? Agafa una altra. Agafa una altra. Tu mateixa podràs escollir una de les dues. Ah, vale. La que et faci menys vergonya contestar. Dóna'n opció, almenys. Però la cosa és que la que descartis l'haurà de contestar algú per tu. A veure. Ui, madre. Ho tens clar? Quina, amb quina et quedes i quina descartes? No ho té massa clar. Quina por. No té massa clar. Quina por. No, sí, sí, mira. Vinga, amb quina et quedes? Doncs pues mira, pues aquesta, jo em quedo aquesta. Vinga, llegeix-li tu mateixa, Lara. ¿Aquesta? Sí. Vale. ¿Qué edad tenías cuando recibiste tu primer beso? Tu primer novio o novia, ay, cuéntame. Qué bonica. Jo crec que tenia, què? Primer petó allò innocent, 14 anys o així. Bueno, depèn, perquè quan són petits hi ha la mitja... Clar, de... aquesta no va dir jo a la... Són nòvies, no sé què, es sí. Fan un petó, no sé quantes. Ui, vale, perdó. I quina has descartat? Aquí l'altre. Aquesta que diu... Té, la vols llegir tu? La llegeixo jo també. Sí. Ves trucant algú. ¿Cómo filtreas? Bueno, ¿cómo ligas? Describe tu estilo. Vale. Ai, Déu meu. Víctima, en qui trucaràs? Jo què sé. Si he de trucar algú que em respongui això. Sí, ah, exacte. Pues jo què sé, pues bueno, pues... O agafar algú a l'azar. Pues a un amic, no sé. Vale. És que estic pensant, qui em matarà menys? Qui s'enfadarà menys? A veure, venga. O sigui, algú que t'expliqui su estilo para ligar. Sí, venga, va, vaig a trucar a un amic meu que es diu Iago, que jo crec que s'animarà. Vinga, contestar. En mans lliures. Li puc dir sí, que sí. Sí, pots dir que estàs aquí, a les golfes. Ara ho pots fer, que tens molts amics. No tants, eh? Ai, a veure, un segon, que tinc el modo avión. Ui. Oh, no està disponible. Oh. Un altre. No hi ha allò, passa la palabra, truca tu a la Geno. Has de trucar un altre. Ai, Déu meu. Déu meu. És que estic pensant allò amb algú que diguis, va, jo què sé, és golfillo o golfilla, però... Mira, va, vaig a trucar un altre amic meu. Vaig a trucar un amic meu que fa molt que no hi parlo. I potser em matarà. Dirà, per això em truques? Per això em truques? Escolta, ja van dos, eh? Ja van dos, va, eh? Va, la tercera va la vencida. Crec que tampoc me l'agafarà perquè crec que està assajant. Sí que estan ocupats, no? Sí, sí. Tots estan molt ocupats. És que avui en dia el jovent està ocupat. Sí. Ja, m'ho imagino, sí. Ep! Ep! Epa! Digue'm. Que estàs assajant. Sí, tia, clar, estem aquí assajant, ara sí que vam dir. Escolta, a veure, ai, o sigui, ara. No em matis, tio, no em matis. He intentat amb dues persones abans, però no he hagut sort. Ai, estic a la ràdio. Estamos en directo a Radio Ciutat i m'han fet un joc i llavors havíem d'agafar dues cartes. Una l'he hagut de contestar jo i l'altra he hagut de trucar a algú. Vale. I t'he de fer una pregunta. A dispara. Que diu, m'has de dir com filtreas i com describiries tu estilo. És un punt dolent filtrejant. Tu o jo, però, la pregunta? Com filtreges tu o jo? Tu, home, tu. Jo no filtrejo mai, tio. Jo sóc un ignorant de filtrejar. Vinga, home, mulla't, home, jo què sé, quan tenies 15 anys i vas conèixer l'Ari. Jo deixo que em filtregin. Llavors, depèn del nivell de... També és una tècnica. De confiança, vaig directe o no, saps? Si veus que hi ha possibilitats, vas directe. Si veus que no hi ha possibilitats, et quedes allà. És bona, eh? Molt bé, molt bé. Molt bé, va, un aplaudiment. Molt bé. En funció de com ho vegis, més o menys. Ah, bueno, molt bé, molt bé. T'aproven, Adrià. Molt bé, molt bé. Molt bé. Doncs moltes gràcies, eh? Hosti, tio. És que hem provat amb dos, però no hi ha hagut sort. Però tu no has fallat, home. Clar que sí. Estàs a punt d'allà si l'agafava o no l'agafava, eh? Perquè estem acabant, tinc ganes d'acabar ja. Bueno, doncs pues et deixem aquí. Acabam. Que vagi molt bé. Vinga, veus, els joves d'avui dia no tenen temps ni de lligar. Adéu.
De veritat, quina pena, no? I els vells s'enganxen com a lapes. Els vells s'enganxen com a lapes. Anna, t'ho has passat bé? Molt, home, sí? He rigut molt. I tant. Te regalarem la tassa de les golfes amb un repte que estem fent amb els convidats, que és que la volem veure lluir en alguna pròxima actuació, un videoclip, alguna coseta que facis i ens envies el vídeo. I abans de marxar demanarem la dedicatòria de record i mentrestant el que farem és doncs, veure el repte que vam llançar a un dels convidats d'unes darreres setmanes, l'Adriana Aguado de la Isla de les Tentaciones, que també li vam regalar la tassa, a veure si acomplirem el repte. El que sí que us regalarem és la tassa, com fem amb els convidats, amb un repte de que la lluïu pròximament. Jo ja sé que el programa no te la deixaran entrar, però si feu alguna història, alguna cosa... O algun... Sí, tots aquí m'han dit els matxes de l'Adris. Molt bé, un aplaudiment. Adrià, que complirem amb el repte. Vosaltres sou de veure també en tassa o amb got? Amb tassa? Sí, jo el té. Veig cada matí. Què esmorzeu? Jo té. Ets de té. Un té. Cafè amb llet. Cafè amb llet i una mica d'entrepà. I una torrada. Molt bé. Un entrepà. Molt bé. Anna, què ens has posat? A veure. Tinc molt mala lletra. Golfos i golfes, mil gràcies per aquesta bona estona i deixar-me golfejar. Molt bé. Molt bé, molt bé. Molt bé. Molt bé, doncs fins aquí el programa d'avui. Us heu passat bé? Molt bé, molt bé. Molt bé. I m'ha encantat haver-me trobat amb l'Anna. Amb l'Anna, i tant. Bueno, jo ja soc superfan vostra, per favor, eh? Per favor. On et podrem veure properament, Anna? Això. Doncs el proper concert és el 9 de juny, dia de les eleccions. Així que, bueno, podeu anar a votar i després podeu anar a ser... I on és el concert? És a Montblanc, dins el Festival Àurea, un festival de cap de setmana, i jo hi estaré compartint cartella amb en Manu Guix. Així que, si no teniu plan, doncs estarem allí fent unes cançonetes. El vespre serà, clar. Sí, tarda, vespre, tarda, sí. No molt tard, per això. Nosaltres ara acomiadem el programa, però ens quedarem amb una actuació teva. En quin tema has escollit? Doncs us interpretaré Oceans, que és un dels singles d'aquest disc, que per mi és molt vital i crec que estarà bé per acabar. Molt bé. Doncs, Anna Dibori, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Que vagi molt bé. Moltes felicitats per la feina. A vosaltres. Torna quan vulguis. Ah, jo encantada, home, aquí fent riures. Lara Bustillo, moltes gràcies també. A vosaltres. I a les Elles Golfes, la Virginia i la Lourdes. Gràcies. Que vagi molt bé. I a vosaltres, els de casa, gràcies per la vostra atenció una setmana més a les golfes. Tornem la propera. Fins ara. Que es filtra dins la meva pell. Miro amunt i em dic que tot encara està per fer. Noto un escalfor que em guia enmig de la tempesta. Sento aquella calma que em recorda d'allà on vinc. I en els meus ulls neix una força infinita que em mumeix el pit, la calma de tot l'oceà. Afuaire arriba l'hora de no mirar enrere i deixar-se endur pel que vindrà. Sento com el vent em diu que no em deixarà caure. Se m'endú ben amunt, sobrevolant els oceans. Sóc com un ocell que sempre sap com orientar-se.